Josep Carbó va néixer a Peralada un 19 de març d'avui fa 100 anys, on de ben jovenet va treballar de pagès conreant els camps familiars, però no va tardar a traslladar-se a Figueres, on ha viscut gran part de la seva vida treballant en una fàbrica de complements per a bicicletes. Un cop jubilat ha pogut gaudir d'una de les seves grans passions com són els viatges i ha pogut visitar diferents països del món, com ens ha explicat la seva filla Quimeta Carbó. Quan en Josep ja no es va poder valdre per si sol, va demanar a les seves filles que el portessin a la residència Pi i Sunyer, on resideix des de l'any 2016. Ha estat a la residència on se li ha lliurat la medalla centenària que el Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya atorga a totes aquelles persones que arriben als 100 anys de vida. En aquesta ocasió, la direcció del centre geriàtric oferia una celebració per a tots els residents, però degut a les mesures Covid, aquesta s'ha limitat als residents que formen la unitat de convivència i els familiars propers. Celebració que s'ha iniciat amb el passi d'un vídeo recull de fotografies de les moltes activitats que es realitzen a la residència, on en Josep sempre hi participa. Com ha recordat el seu director, és una persona molt activa tot i la seva avançada edat i sempre prenia part en totes elles. Tot seguit, s'ha procedit a fer-li entrega de diferents presents i obsequis, començant per la medalla centenària que li ha estat lliurada per l'alcaldessa de Roses, Montse Mindan. La regidora d'Acció Social, Esther Bonaterra, li ha fet entrega d'un ram de flors. El director del centre, Josep Marès, li ha lliurat una placa commemorativa del seu 100è aniversari, la qual s'entrega a tots els residents que arriben a aquesta edat, i l'auxiliar d'infermeria, Laura Macarro, li ha regalat un àlbum de fotos amb instantànies de diferents moments viscuts aquests darrers anys a la residència. En definitiva, en Josep ha pogut gaudir d'una bona estona amb els companys de la residència i amb els familiars, on no ha faltat el pastís d'aniversari ni les espelmes que ha pagat sense problemes.